l'abril i tinc 12 anys i vaig a classe de primer ESO. A mi m'agrada molt llegir i per això avui he vingut a presentar-vos dos dels llibres que m'he llegit últimament i penso que us poden agradar molt. El primer llibre que us vull recomanar és la col·lecció de Cròniques de la Torre, formada per 4 llibres. Cròniques de la Torre és una novel·la que narra una sorprenent i fascinant història de mags, amor i traïcions, que va més enllà de la mort. La Dana va créixer com una més de la família, amb els seus germans i germanes en una família de pagesos. Ningú no la va tractar mai d'una manera especial, encara que tots podien veure que era diferent. La Dana es passava el dia treballant com els altres, però quan acabava sempre anava a jugar amb el seu millor amic, el Kai. La vida li va canviar per sempre quan el mestre se'l va emportar, juntament amb el Kai, a la torre per estudiar l'art de la màgia i la fetilleria. No entraré en més detalls d'aquesta història, però sí que us diré que m'ha encantat i que m'ha enganxat tant que no vaig poder parar de llegir fins que em vaig haver acabat els 4 llibres de la col·lecció. Us animo a conèixer l'aventura de la Dana i en Kai, que de ben segur que us agradarà tant com a mi. L'altre llibre que us vull recomanar és la trilogia de Memòries d'Idun. El dia que es va produir la conjunció astral dels 3 sols i de les 3 llunes, es van extingir tots els dracs i tots els unicorns i l'Ashran el nigromant es va apoderar d'Idun. A la Terra, un guerrer i un mag idunians han creat la residència, on hi ha en Jack i la Victòria, 2 adolescents nascuts a la Terra. El seu objectiu és acabar amb el regnat de l'Ashran i de les serps alades. Per això, han de trobar l'últim drac i l'últim unicorn abans que ell, ja que són els únics que poden salvar Idun. Però en Kirtash, un jove assassí enviat per l'Ashran, no els ho permetrà. La Laura Gallego ha tornat a aconseguir que no parés de llegir fins a acabar-me la trilogia. Us animo a endinsar-vos al fascinant món d'Idun, ple de perills i aventures.